Takatuka presenta... Hola, som Jorge Laya de la llibreria Somnis de Paper de Benet Ussell i us volem recomanar Jo sí que sé de veritat com es fan les criatures de l'editorial Takatuka. El llibre és una conversa molt divertida entre dos nens, Juli i Emma, al voltant d'un tema que els preocupa molt com és la sexualitat o la reproducció. Este llibre tracta d'una forma molt amena i dinàmica un tema moltes vegades complex de tractar en unes il·lustracions que són molt divertides i en format còmic, que sempre se fa més amè i més dinàmic. Takatuka, llibres per riure, somiar i pensar.